En aquest vídeo vull parlar del descobriment que va portar a Aspect, Clauser i Zeilinger fins a l'obtenció del Premi Nobel de Física de 2022, el test de Bell. Per fer-ho, ens hem de remuntar fins l'any 1935, quan tres grans científics van publicar un article que passaria a la història de la física. Es tracta d'Einstein, Podolsky i Rosen, els que van crear l'argument EPR, on deien que la física quàntica no podia ser completa. Però què significa això? En el seu paper original, ells ho defineixen de la següent manera. Per a que una teoria sigui completa, és necessari que cada element de la realitat física tingui el seu homòleg en la teoria física, és a dir, que estigui descrit per aquesta. Ells també se n'adonen que intentar definir la realitat és un treball que els filòsofs porten milers d'anys intentant desxifrar, de manera que simplement ens deixen amb un criteri suficientment plausible al seu parer, segons el qual, si sense pertorbar un sistema a cap nivell podem predir amb total certesa el valor d'aquesta quantitat física, aleshores existeix un element de la realitat que correspon a aquesta quantitat física. Una de les lleis de la teoria quàntica ens diu que els valors no estan predeterminats, sinó que les quantitats que observem es regeixen per unes lleis probabilístiques. En l'exemple de la pantalla, veiem que la posició d'una partícula no està unívocament definida, sinó que existeix una certa probabilitat de que aquesta es trobi en un lloc o en un altre. Tan sols després de la mesura, aquesta característica col·lapsa en un dels seus possibles valors. A partir d'aquest moment, els observables, com la posició, sí que estan definits, és a dir, la probabilitat de trobar la partícula en el mateix lloc que hem mesurat és igual a 1. Així doncs, els grans defensors de la física quàntica del moment, com Bohr o Heisenberg, defensaven que les diferents característiques dels sistemes no tenien una realitat física fins que no es produïa la mesura, ja que només en aquell moment podies assegurar amb total certesa el seu valor. Però per ells això no implicava pas que la teoria fos incompleta. Argumentaven que encara que pogués semblar contraintuïtiu, una partícula podia perfectament no tenir una posició definida fins que algú decidís mesurar-la. Per tant, fins a aquell moment la posició de la partícula no seria un element de la realitat física. No obstant, Einstein i els seus companys van idear un experiment mental que posava entre l'espasa i la paret els quàntics. Per fer-ho, Einstein va recórrer a la seva creació predilecta, la relativitat. En primer lloc, es van adonar d'un fenomen que més tard s'anomenaria entrellaçament quàntic. Per il·lustrar aquest concepte parlarem del color de les partícules, tot i que per ser rigorosos hauríem de parlar d'altres propietats com la posició o el moment. El cas és que la física quàntica permetia que, si tenim dues partícules, amb un mig de probabilitat fossin totes dues de color vermell i amb un altre mig de color blau. Per abreviar i visualitzar-ho millor, pintarem de color lila les dues partícules quan encara no les hem mesurat, és a dir, quan encara no sabem el color de cap d'elles. Aquest és un estat perfectament vàlid per la mecànica quàntica i a priori no té res d'estrany. Ara imaginem que aquestes dues partícules no estan juntes, sinó que estan separades tan i tan lluny que ni tan sols un fotó és capaç de viatjar d'una partícula a l'altra en el temps que dura l'experiment. Llavors, ens col·loquem al costat de la primera partícula, de manera que perdem de vista a la segona. A continuació mesurem el seu color. Imaginem que trobem que la partícula és de color blau. Això implica, sorprenentment, que la segona partícula, respecte a la qual estem massa lluny com perquè res del que fem pugui afectar-li, serà també blava. Dit d'altra manera, sabem amb total certesa quin serà el color que obtindrem al mesurar-la. Recordeu que les dues possibilitats que teníem des del principi era que les dues fossin vermelles o bé que les dues fossin blaves. Segons les definicions de l'inici, això significa que aquesta quantitat correspon a un element de la realitat, ja que hem pogut predir el seu valor amb total certesa. Aquestes dues partícules estaven suficientment separades com per a que qualsevol interacció, degut a la primera mesura, sigui descartada pel propi principi de la relativitat especial. Res pot viatjar més ràpid que la llum. Per tant, les propietats de les partícules, el color en el nostre exemple, havia d'estar definit abans de que realitzéssim les observacions per força. Així, Einstein, Podolsky i Rosen justificaven que les probabilitats quàntiques no eren intrínseques de la natura, sinó simplement fruit del nostre desconeixement, un miratge similar al que succeeix en mecànica estadística, on la immensa quantitat de variables ens obliga a utilitzar la probabilitat com a eina, encara que els fenòmens siguin a nivell fonamental determinístics. La resposta de Bohr poc després no va ser del tot satisfactòria, i encara que la física quàntica continuava descrivint els experiments de manera molt precisa, l'argument EPR era una qüestió que molestava profundament els seus defensors. De fet, el 1951, el físic David Bohm va formalitzar més matemàticament el concepte que Einstein, Podolsky i Rosen van posar sobre la taula. Bàsicament va raonar que si realment les diferents característiques dels sistemes estaven predeterminades abans de produir una mesura i les probabilitats que prediu la mecànica quàntica no són més que una aparença, fruit de les nostres limitacions com a humans, això significa que hi deu haver una espècie de variables ocultes inaccessibles per a nosaltres que dicten el comportament de cada experiment. Citant a Bohm,
Les probabilitats de la mecànica quàntica són simplement, com les seves homòlogues en mecànica estadística clàssica, una necessitat pràctica i no una manifestació d'una inherent indeterminació completa en les propietats de la matèria a nivell quàntic. En el seu paper, Bohm ataca diversos escenaris l'explicació dels quals radica en la física quàntica i aconsegueix explicar-los amb el seu model de variables ocultes, obtenint les mateixes prediccions. Tot i que no es podia negar la consistència de la mecànica quàntica respecte als resultats experimentals, les variables ocultes obrien la porta a noves teories que semblaven també igual de consistents, però amb una interpretació molt més intuïtiva i, per tant, més sòlida i agradable, ja que desapareixien les aparents inconsistències amb la relativitat. No obstant, el que realment es necessitava era un experiment on les dues teories diferissin per així poder comprovar quina de les propostes amagava el sant grial de la natura. Vam haver d'esperar fins l'any 1964, quan John Bell va proposar les seves famoses desigualtats. Bell va ser capaç de dissenyar un escenari teòric on les prediccions quàntiques diferien de les que oferien les variables ocultes. Aquí adoptarem una versió simplificada, molt més propera al que van publicar anys després Clauser, Horn, Shimony i Holt, en les ara conegudes desigualtats CH-SH, que no són més que noves versions de les desigualtats de Bell més pràctiques a nivell experimental. I sí, aquest Clauser és el mateix que va guanyar el Premi Nobel el 2022. Anem a veure en què consisteixen aquestes desigualtats de Bell amb un exemple. Comencem amb les nostres dues partícules, diguem-les A i B. Farem dues mesures per a la partícula A i dues mesures diferents per a la partícula B. En la nostra il·lustració anterior, una mesura corresponia a la pregunta «Ets de color vermell o blau?» i assignaríem el valor més 1 per una de les respostes i el valor menys 1 per a l'altra. És important que cadascuna de les mesures tingui només dos resultats possibles, assignant més 1 per un d'ells i menys 1 per l'altre. Ara hem de tenir en compte que, segons el model de variables ocultes, les respostes de les preguntes estan predeterminades des d'abans de la mesura. Denominarem a les respostes de cada pregunta amb la mateixa lletra, però en minúscula. Bell va proposar calcular aquesta quantitat, A0 per B0, més A0 per B1, més A1 per B0, menys A1 per B1. Això ho podem reordenar traient factor comú. I ara tenim dues possibilitats. O bé B0 és igual a B1, és a dir, tots dos són igual a A1 o tots dos són igual a menys 1, o bé B0 és igual a menys B1, és a dir, B0 és igual a 1 i B1 igual a menys 1 o al revés. Substituint en cada cas, obtenim que aquesta expressió només pot valer més o menys 2. En realitat, aquesta quantitat a la que anomenarem CH-SH hauria de ser el promig després de realitzar l'experiment diverses vegades. Fer el promig farà que el resultat es balancegi entre aquests dos valors, però mai els podrà sobrepassar, amb la qual cosa obtindrem que aquesta quantitat, sota la suposició de l'existència de variables ocultes, sempre es trobarà entre menys 2 i 2. Pel cas quàntic, haurem d'escollir unes mesures molt concretes i posar el nostre sistema en un estat equivalent al que hem vist amb les partícules, que tenien un mig de probabilitat de ser les dues vermelles i un mig de probabilitat de ser les dues blaves. No realitzaré el càlcul explícitament, perquè, encara que no és complicat, és necessari conèixer la notació quàntica per entendre el procediment. Bàsicament, el resultat és que cada un dels 4 valors esperats té un valor de 1 partit arrel de 2. Per tant, la quantitat CH-SH acaba valent 2 per arrel de 2, que és un nombre major que 2. Això, tal com hem vist, és incompatible amb un model de variables ocultes. Per tant, hi ha dues opcions. Si la quàntica és correcta, aleshores podríem obtenir un valor superior a 2 al realitzar el test de Bell. En canvi, si el model de variables ocultes és correcte, mai podrem obtenir un valor superior a 2. El test de Bell va permetre demostrar que la quàntica era la interpretació correcta, és a dir, que les propietats com la posició o el moment realment no estaven definides abans de que les mesuressis i que les probabilitats eren una cosa inevitable. Encara que fóssim un déu amb coneixement infinit, seguirien existint. I així arribem fins al Premi Nobel de Física de l'any passat. Clauser, Aspect i Zeilinger van guanyar per l'experiment amb fotons entrellaçats que van realitzar, obtenint uns resultats en línia amb la mecànica quàntica que un model de variables ocultes seria incapaç de reproduir, recreant experimentalment el teòric test de Bell.